Coneixeu el bistec rus? Avui en recuperem la recepta. Necessitem carn picada, all i julivert, una mica de farina, ou i pa ratllat. Comencem deixatant l'ou i piquem l'all i julivert ben petit. En un bol posem la carn picada, la salem una mica al gust, afegim l'all i julivert, l'ou batut, el pa ratllat i ho barregem bé amb les mans. El deixem a la nevera mitja hora, així absorbeix els sabors i agafa més cos. El retirem de la nevera, anem agafant porcions i en fem boles. El nostre amic Jaume Camprubí ens diu que la seva mare a vegades hi posava un formatget a dins. Les aplanem donant-los forma de bistec rus o hamburguesa. I ara ja només cal enfarinar-les una mica i fregir-les a foc suau. Així ens quedaran ben cruixents per fora i cuites i tendres per dins. I si les acompanyem amb unes patates rosses, èxit assegurat.